Soc Carles Mestres, corro amb aquest, estic tard, amb el número 1, que aquí a l'edició de les Maioles, i estem jugant al Campionat de Catalunya, que teòricament fent entre els 4 primers, doncs ja me l'enduria. Espero fer entre els 3 primers, ja que entre els 4 primers doncs, m'emportaria el Campionat de Catalunya, però esclar, lluitar per la primera posició si pot ser, però bueno, entre els 3 primers estaria molt bé. Bé, jo crec que sí, hi ha possibilitats, i si el temps aguanta, que sembla que sí, no hi ha pluja ni res, jo crec que ho podem fer. Si no hi ha cap problema en el cotxe ni res, en principi no té que haver-hi res.